Batea i Vilalba dels Arcs s'han posicionat en contra de la construcció dels tres nous parcs eòlics. Per contra, la pobla de Massaluca, on es pretén construir el tercer parc, ha defensat la seva instal·lació. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dijous 31 de gener. Avui, a més d'aquestes notícies, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'IRTA espera l'arribada de quatre exemplars d'estudió europeu. Es tracta d'una acció del programa Live Migrato Ebre per a la reintroducció de l'espècie al tram baix de l'Ebre. Resoldre els problemes que té la comarca dels Ports amb l'abastiment de l'aigua va ser l'objectiu de la reunió celebrada a Forcall amb el director general d'Aigües i representants dels municipis de la comarca dels Ports. La Ribera d'Ebre participarà aquest any a la Mobile Week 2019. Una setmana plena d'activitats paral·leles a la gran cita de la indústria mundial del mòbil que se celebra a Barcelona. Mena. En el darrer ple extraordinari a Vilafranca s'aprovava, per unanimitat, el reconeixement del Club de Futbol Vilafranca amb la medalla de la Vila, sent la màxima distinció al municipi. Música La Terra Alta s'ha posicionat en contra de la massificació eòlica. El desencadenant ha sigut la construcció de tres nous parcs eòlics a Batea, Vilalba dels Arcs i la Pobla de Massaluca. Aquest últim municipi ha aixecat la veu, però per defensar la instal·lació del parc. Enguany, la Terra Alta ha de sumar tres nous parcs eòlics, 30 aerogeneradors als termes de Vilalba dels Arcs, Batea i la Pobla de Massaluca. No són els únics projectats i la comarca ha dit prou a la massificació eòlica. Recorden que suporten el 25% de l'energia eòlica que genera Catalunya, que si es materialitzen les previsions passaria a ser del 45%. No renega de les energies renovables, però sí de l'impacte negatiu que generen els molins en el paisatge i per un model que hipoteca un futur lligat a l'agricultura i al món del vi. És un una incògnita a hores d'ara si s'acabaran paralitzant aquestes tres noves centrals eòliques. No tot són, però, veus en contra. L'Ajuntament de la Pobla de Massaluca defensa els quatre aerogeneradors que s'han d'alçar al seu terme. Són quatre de 30, però que no afectaran més ja a l'impacte. I, bueno, són uns diners, que com tu dius, que ens aniran molt bé perquè en altres pugueu revertir, per exemple, en aquest projecte que tenim d'ecoturisme entre altres coses. Inclosos en una zona de desenvolupament prioritari, la Generalitat va adjudicar aquests tres nous parcs l'any 2010 a les empreses Gas Natural i Alstom. Tot a punt per l'arribada de quatre exemplars d'estudió europeu al centre de l'Irta de la Ràpita. Viuran en captivitat uns mesos amb la idea que siguin alliberats al riu en els propers mesos, en el marc del programa Life Migrato Ebre per a la reintroducció de l'espècie al tram Baix de l'Ebre. El 2020 és una data clau per la reintroducció de l'estudió al tram baix del riu Ebre, d'on va desaparèixer fa més de mig segle. És quan està prevista la prova pilot per alliberar una cinquantena d'exemplars i veure'n l'evolució per un posterior pla de repoblació amb introduccions més massives. Abans de finals de febrer han d'arribar a l'IRTA quatre exemplars que viuran en captivitat. D'edat d'entre uns 7 i 8 anys que els tindrem aquí a l'IRTA de Sant Carles de la Ràpita amb fins de, su... de sensibilització ambiental, és a dir, que la població els conegui, que els siguin propers a ells i aquests animals els tindrem en tancs, no s'alliberaran i seran més doncs, per conscienciar la població de la importància d'aquesta espècie i perquè sigui visible per l'entorn i ja doncs, sigui el primer pas per l'arribada de l'Astorió en un moment més avançat. El transport serà en camions refrigerats amb canvi d'aigua a mig camí des de Bordeus, on es gestiona l'últim estoc d'esturions reproductors que van madurar al riu. Serà, de fet, la segona vegada que els peixos surten de França amb una finalitat repobladora. L'espècie d'esturió europeu es troba en perill d'extinció i actualment només hi ha un centre on tenen animals amb capacitat de poder-los reproduir. És a dir, com un estoc de reproductors amb el qual abastir altres països europeus perquè es puguin reintroduir peixos doncs a la terrestre de rius, perquè l'espècie s'ha anat desapareixent a gran major part dels nostres rius. Unes actuacions en el marc del programa Life Immigrato Ebre amb participació, entre d'altres, de l'IDC, que busca millorar la connectivitat del riu Ebre i les condicions d'altres peixos migradors, com la saboga, l'anguilar o la llampresa. La Mancomunitat Comarcal dels Ports s'ha reunit aquest dimecres a Forcall amb el director general de l'Aigua de la Conselleria de Medi Ambient i Agricultura de la Comunitat Valenciana per buscar solucions als problemes de subministrament d'aigua que pateix la comarca. En l'època estival, un nombre significatiu de localitats encara troben problemes per garantir el subministrament d'aigua. A causa d'aquesta problemàtica, la Mancomunitat Comarcal es reunia ahir dimecres a Forcai amb Manolo Aldeguer, secretari general de l'Aigua, per reclamar solucions. Davant d'aquest problema, la conselleria proposa diverses solucions. Hem estat donant-li voltes a la possibilitat d'usar alguns dels que existeixen. Però probablement caldria fer una mancomunitat d'aigua per a usar pous en vez de fer balses que poden tenir un efecte mediambiental, impacte, mediambiental important i després problemes d'impermeabilització. Tenen mol molts problemes eh, pues, fer tuberies i ficar, eh, unir els pobles que tenen, que tenen dificultat en l'abastiment la Mancomunitat va reclamar també recuperar el projecte que va anunciar la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre fa quatre anys per construir tres bases entre Forcaí, en Torres, Vilafranca i la Iglesuela i una de major mida entre l'Ocau i la Mata per aprofitar de vectòmetres cúbics. D'això no hem tingut absolutament cap notícia i eh, en aquest cas, ell, com a director general de l'Aigua i membre de la Conselleria, pues que eh, la Conselleria... Pues, Diguem, se queixi davant de la Confederació, se queixi o oh, traslade com està aquesta inversió que ens vam vendre, que seria al voltant de 18 milions d'euros i de la qual no s'ha fet absolutament ni un euro, com està i que pressione pues, per a que, en definitiva, eh, si no i si es va ser tan gran, puguen tindre alguna solució eh, i alguna actuació al respecte d'allò que se'ns va prometre i que durant tots aquests últims anys no s'ha fet absolutament res. Durant, pràcticament, jo he dit 8-7 anys, aproximadament, no s'ha fet absolutament res. A banda, la població de Forcà hi viu un problema específic amb l'aigua. Es tracta de les crescudes del riu que afecten a la depuradora de la localitat, dificultant l'accés i posant en risc instal·lació. Un problema més pel que la mancomunitat dels busca solucions. El ple de la Ribera d'Ebre va rebutjar per majoria la construcció de l'abocador de residus industrials a Ribarroja d'Ebre, per 13 de vots a favor, 3 abstencions i 2 vots en contra. Es va aprovar una moció que remarca l'aposta de la comarca pel turisme i pel sector primari, el plenari es va omplir de manifestants que van tibar la sessió en alguns moments. El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre va tornar a censurar el projecte d'advocada industrial de Ribarroja d'Ebre. El plenari per 13 vots a favor, 3 abstencions i 2 vots en contra va aprovar una moció on es demana, entre altres coses, aturar els tràmits legals, una possibilitat que implicaria prevaricar, segons l'alcalde de Ribarroja. Quan una empresa ha obtingut una autorització ambiental, en aquest cas per part del Departament de Territori i Sostenibilitat, i quan ha obtingut un pla especial urbanístic, que suposa el que popularment es coneix com a requalificació dels terrenys, adquireix uns drets. Per tant, eh, únicament li queda un únic tràmit, i és el tràmit de llicència d'obres, que corre a càrrec del municipi. Negar-la per part de l'Ajuntament, com va apuntar un conseller aquí avui, és prevàrica. Això ho hem de tenir tots molt clar. Val? En cas que l'Ajuntament la negués, ens convertiríem, o eh, convertiria l'Ajuntament de Riba en la República Bananera, la moció insisteix en que el model econòmic de la Ribera d'Ebre ha de ser el turisme i el sector primari i no projectes com el de l'abocador de Tivissa. Sí que volem indústria, no és que no en vulguem, però hi ha indústries que són compatibles amb tot això que estem dient. Estar sentat en una terrassa i veient passar trailers de brossa, això no ens ajuda. No és que el tinguem al nostre poble ja, però sent trailers diaris van paral·lels, la C12 va paral·lela a l'eix central nostre, que és el riu. Ara és evident que el govern de la Generalitat i el Departament de Territori i Sostenibilitat ha d'escoltar de de el clan majoritari del territori i ha de treballar perquè el dia 14, quan baixi el conseller, anunci la parada definitiva d'aquest projecte. El pròxim 14 de febrer està prevista una reunió dels alcaldes i el conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, per abordar un cop més el polèmic projecte d'abocador. D'altra banda, el ple d'aquest dijous, al vespre a Morella, presentarà l'informe de funcionament del centre de dia del municipi, així com les noves taxes del servei de l'escola de música. Al ple es presentaran diverses mocions, entre altres, l'àrea de governació portarà a aprovació el canvi d'ubicació d'una taula electoral. A més, la regidoria de serveis presentarà la moció en torn a la periodicitat de la recollida dels contenidors de reciclatge. L'àrea de cultura presentarà un informe sobre la situació i visites de la xarxa del Castell i Museus de Morella del darrer any i l'àrea de benestar social traslladarà als regidors un informe sobre el funcionament del centre de dia del municipi, que a punt de complir 10 anys ha augmentat els seus serveis així com les seues places. L'alcalde de Gandesa, Carles Luz, es torna a presentar a l'alcaldia per tercera vegada consecutiva. Els projectes que estan a mig camí i el seu equip de govern són dos dels principals motius pels quals es tornarà a presentar a les eleccions municipals d'enguany. Per tercera vegada consecutiva, l'actual alcalde de Gandesa, Carles Luz, es tornarà a presentar a l'alcaldia a les eleccions municipals. Luz destaca, però, que ho fa amb la mateixa il·lusió, ganes i energia que va fer-ho ara fa dues legislatures i que els principals motius per tornar-se a presentar són els projectes que estan a mig camí i la insistència de quedar-se per part de l'equip de govern. Penso que Gandesa, a estos vuit anys, ha canviat en positiu, té molta feina per a fer al davant. Penso que tota la gent que han format part d'aquest equip ens hem implicat al 100%, no només al capdavant de la institució, sinó també al carrer i a les activitats socioculturals del municipi, i tot això doncs, provoca que el mateix equip et diu, escolta, som-hi, continuem, acabem de materialitzar aquests projectes perquè Gandesa s'ho val i la seva gent s'ho val. Durant aquestes dues legislatures, l'UZ destaca la feina feta amb les entitats del municipi i en el sector dels serveis. Alhora també ressalta que l'activitat turística ha millorat notablement i que un exemple clar d'això és l'afluència de gent i activitats per Sant Antoni o bé la Festa del Vi. Al final, són una sèrie de projectes que el que fan ha sigut, un, ordenar tot allò que tothom podia tindre en ment però que ningú ho tenia clar per liderar-ho, consolidar serveis i projectes de futur. Allò que era fum avui és una realitat. Amb tot, l'UD es tornarà a presentar a les pròximes eleccions municipals d'enguany per l'alcaldia i continuar treballant perquè, en paraules del Batlle, Gandesa continuï sent la capital sociocultural de la comarca de la Terra Alta. Josep Soler encapçalarà la llista del Partit Demòcrata a Flix per a les properes municipals. El candidat remarca que un dels objectius és crear un equip que aglutine tots els sectors de la població i les màximes perspectives possibles. Josep Soler serà el candidat a l'alcaldia de Flix pel PDeCAT sota la marca de Junts per Flix. Va ser escollit per unanimitat en l'Assemblea de Primàries del Partit Demòcrata i aposta per crear una llista transversal amb gent jove i perfils que aglutinen representació de tots els sectors. L'objectiu és crear un equip sòlid que treballi pels flixancos i la realitat social del municipi. Estem intentant fer un bon equip de servidors públics perquè això entenem que és la a veure, més la base per fer una bona gestió municipal. Mm, tenim compromesos ja per vindre en altres eh, joventut, o sigui, gent que està per davall dels 30 anys ja estan compromesos en vindre en altres. Hem estat parlant, s'han... Els hi hem explicat una miqueta el projecte i ja s'han compromès a vindre amb Què volem? Volem gent, gent de flix, gent compromesa per flix i dit d'una manera molt, molt simple, gent gen que s'estimi feliç. Dos dels reptes que inclouran el seu projecte és finalitzar la neteja del pantà i reactivar el polígon industrial arran del tancament de la planta del Cross. Destaca que la tradició industrial de Flix és sòlida i permetrà atreure noves empreses. Soler, però, remarca que és totalment compatible amb l'impuls del sector turístic. Es renova el conveni Corner de les Terres de l'Ebre, entre la Diputació de Tarragona, els ajuntaments i entitats públiques i privades vinculades al sector turístic, és una eina que regula la participació conjunta i coordina en fires nacionals, estatals i internacionals. 2,9 dies és l'estada mitjana del milió i mig de turistes, principalment catalans i espanyols, que l'any passat van passar per les Terres de l'Ebre. Un resultat fruit en part de la promoció exterior que realitzen ajuntaments i entitats privades de la mà de la Diputació de Tarragona i que regula l'anomenat Conveni Corner. En guany, setgena edició amb una quinzena de signants i amb un pressupost de 160.000 euros que reparteixen de manera proporcional. Permetrà una promoció conjunta en les principals fires nacionals, estatals, com Fitur i internacionals que de manera individual seria inassumible. Perquè és l'aliança estratègica que permet que un conjunt de municipis amb iniciativa turística, no amb iniciatives, amb iniciatives, és a dir, amb penta turística, vull dir, amb volum i gruix turístic, es vegin units sota una estratègia comuna que particularitza cada un dels accents i alhora ens fa més forts per un major, menor cost en els mercats que volem accedir i que volem anar. El fet de que puguem comptar amb aquest suport de, de la Diputació, que ens permet anar molt més enllà del que nosaltres podem fer potencialment com a Ajuntament, per tant, agrair com sempre a la Diputació que, que ens doni aquesta, aquesta possibilitat i que a més a més conjuntament amb la resta de, de municipis de, de les Terres de l'Ebre doncs, poguéssim fer aquesta promoció conjunta. El president de l'ENS provincial nega que la promoció de la marca Costa Daurada estigui eclipsant la de Terres de l'Ebre. Aquestes ombres comparatives sempre ens indueixen a l'error. La Costa Daurada és l'element potenciador de les Terres de l'Ebre més important que tenim, perquè és el que rep més gent i és el que en pot desviar més cap aquí. El conveni també preveu la participació en campanyes de publicitat al mercat català i presència als portals Logi Travel i Minube. Mans Unides, l'ONG que lluita contra la fam, celebra el seu 60è aniversari amb la campanya que porta per l'EMA Creiem en la igualtat i en la dignitat de les persones. Amb aquesta campanya, l'organització inicia un nou període de tres anys centrats en els drets humans a les persones més desfavorides del planeta. L'ONG Mans Unides està de celebració. Enguany commemoren que fa 60 anys un grup de dones d'acció catòlica van decidir que millorarien la fam al món. I sis dècades després aquest esperit continua vigent entre les dones i homes que conformen Mans Unides. Els valors de la igualtat, els drets i la dignitat per tots són els pilars d'aquesta ONG i en el seu 60è aniversari han engegat una campanya sota el lema Creiem en la igualtat i en la dignitat de les persones centrant-se amb la dona del segle XXI. La majoria de nosaltres quan pensem en una dona del segle XXI pensem en una dona de la nostra societat. Una dona que està formada, que té una llibertat, que, té, que pot votar, que té els seus drets, que és independent, que sabem el que volem, que podem tenir una carrera i que ens podem valer per, a nosaltres mateixes. En definitiva, que som, pensem una dona lliure. Però la realitat que somiem és ben diferent a la major part del món. Encara en el segle XXI, milions de dones no són ni independents, ni segures, ni tenen veu. Per aquest motiu, en els pròxims tres anys, Mans Unides se centrarà en els drets de les dones. De fet, el cartell de guany és una dona índia, en blanc i negre, per ressaltar artísticament la manca de llum que pateixen milions de dones que viuen cada dia sumises, insegures i sense veu. El cartell d de la campanya d'este any representa en blanc i negre aquests milions de dones, una de cada tres, que no són com molts poguessin pensar. Hem triat una dona índia que simbolitza una realitat que, com la de milions de dones en el món, és molt diferent a la que estem acostumats. Amb tot, els projectes d'enguany de Mans Unides ajudaran a milers de dones i centenars de famílies que viuen en països on neixa dona comporta viure en desigualtat. L'Ajuntament de Morella ha signat un conveni amb l'empresa de Correus per posar en marxa el servei CityPack al municipi. L'assistència permet rebre els paquets en un horari més ampli que el de l'oficina de Correus. El servei de paqueteria CityPack arriba a Morella per donar un servici més ampli al veïnat, ja que podran rebre els seus paquets en un horari més ampli que el de l'oficina de Correus. L'Ajuntament i l'entitat estatal han signat aquest conveni per tal d'arrimar el sistema al veïnat que s'adapta a les noves maneres de comprar. No obstant això, des de l'Ajuntament s'insisteix en la importància del comerç local per a l'economia del poble. Per utilitzar CityPack Cal descarregar l'app, registrar-se i posar el nostre codi juntament amb la direcció de l'oficina de correus quan comprem per internet per rebre el nostre paquet a l'armari del Citypack. Aquest paquet mos ve a l'oficina de correus. Nosaltres el rebem i simplement li fem un canvi i el portem i el dipositem ací. Llavors l'usuari rep al seu telèfon un codi de barres i per rebre el paquet pues, simplement ve ací, toca la pantalla Passe el codi de barres i se li obri la porteta on té el paquet. Si algú té algun dubte pot vindre a l'oficina de correus i li ho explicarem. Així hem dissat eh, més informació per si algú necessita. I, i això, i és molt senzill, és molt fàcil i és, és molt intuïtiu, és molt fàcil els passos, però tot i això si algú té algun dubte pot vindre i li ho expliquem, no hi ha cap problema. A més d'aquest servei, l'Oficina de Correus de Morella també gestiona els distintius ambientals llançats per la Direcció General de Trànsit que fins ara es demana a Barcelona i Madrid, però en breu serà obligatori per a ciutats de més de 20.000 habitants. Les obres de la deixalleria de Gandesa ja estan enllestides. Actualment la comarca de la Terra Alta és l'únic de tota Catalunya que no disposa de servei de deixalleria per als seus veïns i per això s'ha convertit en una demanda molt esperada. La deixalleria de Gandesa ja està a punt. Les obres han finalitzat i només falten tràmits burocràtics per obrir-la de cara al públic. L'alcalde del municipi, Carles Luz, ha assegurat que l'obertura serà d'aquí a un parell de mesos. Cal recordar que la Terra Alta és l'única comarca de tot Catalunya que no té deixalleria pròpia i, de moment, els veïns i els productors de la comarca s'han de desplaçar fins a Mora d'Ebre per portar els seus residus i deixalles. La comarca en tenia una mancança, al final s'ha acabat materialitzant. Les obres de la deixalleria ja estan finalitzades, estem ara ja pendents d'una sèrie de permisos i jo entenc que els propers mesos, és a dir, jo abril o així, ja estarà en funcionament, estarà en marxa, se gestionarà des del Consorci, però bueno, al final el més important de tot és que al eh, cap de comarca hi haurà una deixalleria on tots els ciutadans de la comarca de la Terra Alta podran portar les seves, eh, les seves deixalles, diguéssim, a, a tot allò que no té un procés de de reciclatge i es podrà portar aquí a la deixalleria. L'espai on estarà ubicada la nova deixalleria comarcal és en uns terrenys de prop de 3.000 metres quadrats propietat de l'Ajuntament i cedits al Consell Comarcal de la Terra Alta. L'obra finalment ha tingut un cost de 280.000 euros i no de 200.000, tal com es preveia en un principi. L'Agència de Residus de Catalunya aporta 220.000 euros i la diferència de 60.000 euros l'assumeix el Consell Comarcal de la Terra Alta. La deixalleria es troba a prop dels equipaments esportius del municipi, a tocar del cementiri de Gandesa. La Ribera d'Ebre participarà aquest any a la Mobile Week 2019, una setmana plena d'activitats paral·leles a la gran cita de la indústria mundial del mòbil que se celebra a Barcelona. Més enllà de les que es produeixen a la ciutat com tal, a la comarca ebrenca es podrà debatre entorn el desenvolupament tecnològic, així com dels avenços i els reptes de la societat digital. D'aquí a un mes Barcelona acollirà l'esdeveniment més important de la indústria mòbil a nivell mundial, el Mobile World Congress, però abans tindrà lloc la Mobile Week 2019 en participació ebrenca. Es tracta d'una setmana prèvia durant la qual s'organitzen centenars d'activitats i que per primer cop, surten de la ciutat com tal, algunes d'elles s'organitzaran a la Ribera d'Ebre. El programa d'activitats encara no està tancat, però es pretén que arribi a tots els pobles de la comarca. Des del Consell Comarcal reben com un reconeixement que la Ribera sigui l'única comarca rural participant, ja que des de fa anys es treballa per potenciar TIC. Perquè en una comarca doncs, que, com dèiem abans, no té totes les tecnologies a punt ni totes les tècniques més avançades, doncs, que puguem ser ara una seu d'unes jornades com aquestes és molt important. I és important perquè se reconeix el treball que els nostres tècnics d'aquí, d'aquesta casa, ja fa 30 anys que van fent, fent arribar l'ESTIC a, a tots els punts de, de la nostra comarca. Sent un referent també en xarxa de telecentres i més tard sent un referent en el que és el co-working, un coworking que han impulsat mitjançant un projecte pioner a tot el territori català, la xarxa de Cogucat Rural. Va néixer a Ribarroja d'Ebre i també s'ha implementat a Espanya i Europa. Durant la setmana del 18 al 23 s'obrirà un nou espai d'emprenedoria digital a la comarca, el Coebre Lab, com a incubadora de nous projectes tecnològics. Aquest divendres s'efectuarà el trasllat dels presos independentistes a les presons de Madrid per tal de començar en pocs dies el judici de l'1 d'octubre. Aquest cap de setmana, el diputat d'Esquerra Joan Tardà i la madreta de Junquera, Sergi Sol, van estar a la ràpita. Tardà va rebutjar que les forces sobiranistes estiguen enfrontades i es va reafirmar en l'estratègia de seguir sumant nous independentistes amb fermesa i determinació. És com afronten els presos independentistes el seu judici que començarà en pocs dies i pel qual s'enfronten a penes de presó de fins a 30 anys. La mà dreta de Junqueras, Sergi Sol, ho va explicar aquest cap de setmana a la Ràpita. De fet, Junqueras també va donar un missatge al pel seu alcalde, Josep Caparrós. Em deia, sobretot, digue-li a en Josep Caparrós que la meva més calida abraçada, amb en Josep Caparrós i amb Albert Salvador, una abraçada fraternal, tot el meu suport, tot el meu, tota la meva admiració i sobretot em deia, sobretot digue'ls-hi que no vull que plor cap lament, que perseverin. El diputat d'Esquerra a Madrid, Joan Tardà, va participar de l'acte. Va demanar màxima unitat de l'independentisme convidant a la CUP a sumar-se al govern i va rebutjar algunes crítiques a l'estratègia política d'Esquerra. Prova que l'independentisme va a la una és que tenim un govern un govern conformat per dues forces polítiques independentistes, desgraciadament, la tercera força independentista, la CUP, mai no ha volgut entrar al govern. De manera que, tant de bo, tant de bo, la CUP hagués volgut entrar al govern. No es tracta que els partits independentistes, almenys Esquerra Republicana, no li interessa competir amb altres partits independentistes per veure qui es queda el tros més gran del pastís independentista, sinó que el que volem nosaltres, el que és prioritari per nosaltres, és fer el pastís més gran. Perquè el que és independentista ja n'és ara el que es tracta és de fer-ne de nous. L'acte de presentació del llibre de Sergi Sol sobre Oriol Junqueras i els mesos del referèndum va omplir l'Església Nova. L'IES Matarranya ha organitzat la 14a edició de les jornades gastronòmiques que es programen anualment al voltant del mes de febrer, focalitzat en un determinat producte de proximitat. Aquest any els escollits han estat l'arròs, l'oli i l'ametlla. El cicle de gastronomia de l'IES Matarranya prepara als alumnes tant per a cuinar com a per donar servei a la sala, amb l'objectiu que els alumnes coneguen els productes de proximitat, ja que són els futurs professionals del sector. Els clients que visiten la comarca volen saber què és el que ofereix aquest territori, ja sigui paisatge, cultura o, en aquest cas, gastronomia. Per això, a banda de l'ensenyament, el centre organitza cada any unes jornades entorn a productes de proximitat, L'arròs, l'oli i la mella són els tres productes seleccionats per aquesta edició i que pretén ensenyar a l'alumnat d'una manera pràctica com es treballa amb aquests productes sense sortir de les instal·lacions del centre. El pròxim diumenge 17 de febrer, a partir de les 10, tindrà lloc la trentena edició de la mitja marató de la carxofa Benicarlo Peníscola una de les curses més emblemàtiques que formen part del circuit de curses populars i que s'inclou en la programació de la Festa de la Carxofa. Com a novetat, en guany s'ha treballat per tal que aquesta cita esportiva tinga l'homologació necessària per a ser inclosa dins del calendari autonòmic de les mitges maratons. El regidor d'Esports de Benicarló, Carlos Flos, ha explicat en la presentació de la mitja marató que aquesta homologació servirà també com a reclam per als esportistes, ja que els participants disfrutaran de beneficis importants com ara tindre una puntuació amb la qual puguen participar en altres campionats o es puguen classificar per marca. Volíem buscar alguna novetat i en aquest cas la novetat serà que anem a homologar el circuit. Homologar el circuit és una cosa molt important, ja que implica que bé la federació li doni validesa a la distància, tant la distància com el recorregut, i això és molt important per a la gent aficionada al running, en el sentit que la marca que puguen fer així els val per a possibles inscripcions a mitges maratons o maratons eh, oficials de la federació. Per tant, apareixerem també en el calendari de, autonòmic de les mitges maratons. Per la seva part, Raquel París, regidora d'Esport de l'Ajuntament de Peníscola, ha fet referència a la bona sintonia dels dos municipis per a dur a terme aquesta prova esportiva amb la qual es beneficien els dos municipis com podeu veure els els dos municipis col·laborem ampliament per tal que aquesta cursa pues eh, vaiga eh, donant un salt qualitatiu any rere any, podem eh, podem veure després de l'explicació de de Carlos com eh, en la homologació de la mateixa prova, pues cada any eh, i en els premis que es donen i en tot allò que compro, que, conform, que conforme la prova la prova va donant un salt qualitatiu i ha resultat, pues, a vegades, d'unir de, de les, les sinergies entre, entre dos municipis. Cal destacar que a falta de tres setmanes per a la realització d'aquesta cursa, ja són més de 200 persones les que s'han inscrit. El Club de Futbol Vilafranca rep la medalla de la Vila. Així ho ha comunicat l'alcalde Òscar Tena, després de la celebració del ple extraordinari en el qual s'ha atorgat la màxima distinció de la localitat a l'entitat esportiva. La medalla de la Vila, de Vilafranca, és la major distinció del municipi i aquest any l'entitat guardonada ha estat el Club de Futbol Vilafranca, que l'any passat complia 40 anys com a equip federat i ara compta, a més, amb l'equip femení de futbol Sala, que disputa en competició autonòmica. L'alcalde Òscar Tena així ho ha comunicat després de la celebració del ple extraordinari destacant que el club és l'entitat esportiva amb major recorregut històric al municipi, així com la primera i principal. Per tant, s'ha decidit atorgar aquesta medalla per reconèixer el paper desinteressat i voluntari de jugadors, entrenadors, directives, socis, patrocinadors i corporacions locals que els han donat suport des dels seus orígens que remunten als anys 20. I fins així l'informatiu al dia territori sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 31 de gener. Que tinguen una molt bona nit.